si realment el que es vol és entrar en una situació contenciosa, evidentment això impedirà, i tothom ha de saber-ho, que això impediria que se poguessin fer les piscines de forma immediata. No vull pensar que dins de l'estratègia d'aquestes carreres que estan fent alguns grups de l'oposició, dic alguns perquè cada vegada en van quedant menys i més dividits, tinguessin com a objectiu simplement que no es fessin les piscines. Una cosa és que els terrenys siguin de l'Ajuntament i l'altra cosa és que tu pugues utilitzar aquests terrenys fins que resolgui el contracte. Tu tens un contracte. Si este contracte tu el resols unilateralment i l'altra persona i l'altra part diu que no el pot resoldre, què has de fer? Continuar fent un altre contracte per a que si un dia li donen la raó als tribunals tu hagués de pagar una indemnització multimilionària? És d'una inconsciència supina.